què enganxen les coles i per què no es queden enganxades dintre del recipient? Les coles són polímers i aquests polímers són unes molècules molt llargues formades per monòmers, peces més petites que es van enganxant una rere l'altra. A dintre dels recipients el que tenim són els monòmers que no es poden enganxar. Quan posem la cola sobre una superfície, aquests monòmers es van col·locant entre les imperfeccions de la superfície. Aleshores, polimeritzen, formen aquesta molècula ben grossa que és la que manté les dues superfícies ben enganxades. En el cas de la cola blanca, estan els monòmers a dintre perquè estan hidratats i això evita que col·lapsin donant lloc al polímer. Per això, quan posem cola blanca, hem d'esperar que s'assequi, que marxi l'aigua perquè es pugui donar la polimerització. Però en el cas de les coles instantànies és just al revés. Els seus monòmers no polimeritzen perquè no tenen aigua. Al no haver-hi aigua, no polimeritzen. Quan posem la cola sobre una superfície, prenen aigua de l'ambient i es dona la polimerització de manera instantània.